No, és química. I com es fa? Si vols t'ho expliquem. Quins ingredients necessitarem? Necessitarem clorur de sodi. I què és el clorur de sodi? És la sal normal que utilitzem per cuinar. També utilitzarem l'alcohol. I quin tipus d'alcohol? És l'alcohol sanitari que tenim a casa, que ho posarem en aquesta proveta. I, com per últim, utilitzarem l'aigua. I quins materials? Utilitzarem un bol de cristal, uns llumins, el bitllet que volem cremar, unes pinces, una vareta de vidre i una espàtula. Per començar l'experiment tenim que barrejar l'aigua i l'alcohol. Quanta quantitat de cada substància? Tenen que ser parts iguals. Nosaltres en aquest cas hem decidit posar 100 mil·lilitres de cada substància. Comencem. I ara ho tenim que barrejar. Barreges tu, Ariadna? Després d'haver-lo barrejat amb la vareta de vidre, tenim que afegir una cullerada de sodi. Ara posarem el bitllet dins de la dissolució durant uns 5 o 10 minuts. Ara el que farem serà treure el bitllet, retirar el recipient per precaució i encendre el bitllet amb un llumí. La barreja que hem preparat d'alcohol i aigua es diposita al voltant del bitllet. Com que l'alcohol és menys dens que l'aigua, es situa per sobre d'aquesta, de manera que tenim al bitllet una capa d'aigua i una altra capa d'alcohol. Així que quan apropem la flama es crema primer l'alcohol, després s'evapora l'aigua i degut al gran poder de refredament de l'evaporació, el bitllet no arriba a cremar-se.